Anem amb la nostra entrevista política. Avui hem convidat la consellera de Justícia. Avui ens acompanya Lourdes Ciuró. El departament s'ha posat en marxa una comissió d'anàlisi del que ha passat en aquests últims suïcidis, seguit treballant perquè puguem treure conclusions i puguem adoptar les millors decisions a l'hora de la identificació, de la identificació prèvia abans de que passin aquestes coses. No? Aquesta tendència a aplicar un codi penal amb unes penes molt elevades, més de la mitja de ciutats europees del nostre entorn, que no es revisa, on hi ha una tendència a castigar, doncs, home, no hauria sigut la millor fórmula per aquesta noia, i en nom d'aquesta tantes tenim les presons amb problemes veritables, doncs, de poder ajudar. El Memorial Democràtic necessitarà una nova seu en un lloc central i emblemàtic de la capital de Catalunya. I en aquest sentit, l'aposta del departament, i defensarem, és que pogués ubicar-se a la comissaria de Via Laietana. L'informe del Consell d'Europa marca els passos a seguir. Si ara volen que encetem una nova etapa, ens hi trobaran, però amb les mateixes conviccions que des de sempre hem defensat i que ens defineixen. Doncs vinga, passa un minut de 8:45 del matí i ja ens acompanya la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró. Bon dia. I bona hora, bon benvinguda. Dia. Gràcies. Escolti, avui veiem a totes les portades de diaris aquesta imatge d'ahir de Junqueras i Puigdemont a Waterloo. Vostè s'ho creu quan ens diuen que no van parlar de política? Que ho home, diuen algunes cròniques? Diuen les cròniques, però són dos animals polítics, sí. No? Per tant, és inevitable, si sí. Tots en parlem una hora o altra, no? Per sí. Tant, segur que algun comentari devia caure. I quina importància li dona a la trobada? Creu que pot ser important perquè a partir d'ara Esquerra i Junts funcionin millor com a govern de coalició? Jo crec que és una trobada que estava cantada, diguéssim, no? Surten de la presó, la repressió, tots dos la pateixen, cadascú la seva manera. Ells que poden, doncs, visitar, sortir d'Espanya, cosa que el president Puigdemont no pot fer perquè no se'n refia de venir aquí, malgrat ser eurodiputat. Jo l'emmarco dintre de les relacions normals de dos partits que lluiten per un objectiu comú, però que són dos partits diferents. Diu que no s'atreveixen, clar, a sortir. Puigdemont no s'atreveix a entrar a entrar, Espanya. Clar, vostè li ho aconsellaria sortir, que ho fes? Jo no. Jo Meritxell Serret ho va fer. Bé, el president Puigdemont és Carles Puigdemont i Casa Major, però també és Casa Major per l'estat espanyol. Per tant, jo crec que hi hauria qualsevol pretext per poder-lo detenir, i després, amb l'agilitat de la justícia que caracteritza la justícia espanyola, podria passar-se molt de temps abans no té una resolució que li doni la raó a la seva immunitat. No sé si m'explico. O sigui, ell és immune com a europarlamentari. Si el detenen i abans no decidiran que realment és immune, poden passar 4 anys. I quan creu que podrà tornar Carles Puigdemont al nostre país? A mi m'agradaria que fos aviat. M'agradaria que hi hagués, doncs, que un dels objectius de la taula de diàleg, que és l'amnistia, servís per això, perquè el president Puigdemont i tota la gent que està fora puguin tornar. I veu alternativa a l'amnistia? És a dir, ja sap que li parlo a la reforma del delicte de sedició. Si l'amnistia no se'ls hi concedeix, vostè plantejaria o contemplaria una alternativa perquè el president Puigdemont pogués tornar? Però és que no estem parlant només del president Puigdemont. L'amnistia engloba tothom. Engloba les persones que estan al jutjat número 13, al jutjat número 18, la gent del Tribunal de Cuentas, els detinguts del 23 de setembre, que sempre els esmento perquè amb aquesta gent els van detenir aplicant-los la llei antiterrorista. I van estar 4 mesos en un forat a Madrid a instàncies de l'Audiència Nacional. Alguns els han arruïnat la vida. Per tant, tota aquesta gent, l'amnistia, no es tracta de solucionar el problema personal, per entendre's, del president Puigdemont, sinó de tota la repressió que pateixen la gent que ha volgut lluitar per una Catalunya independent, que ha sigut la reacció d'Espanya més virulenta que coneixem últimament amb els darrers, doncs, la democràcia, no? Escolti, li parlava de les relacions Esquerra-Junts, si pot millorar aquesta trobada d'ahir de Junqueras i Puigdemont per aquesta legislatura. Aquest mes es començarà a parlar dels pressupostos estatals de 2022. Esquerra està oberta a negociar-los, Junts diu que d'entrada no. Vostè, que coneix molt bé aquest món del Congrés, ha estat allà, veu possible arribar a convertir una mateixa estratègia a Madrid? Jo crec que és el que és desitjable, que nosaltres a Madrid, els partits independentistes, compartim una estratègia. I encara li diria més. Convindria que els partits catalans a Madrid defenséssim conjuntament les inversions per Catalunya. En el meu negociat, per entendre'ns, el tema del Departament de Justícia, les taxes judicials que paguem els catalans quan pleitegem, que s'havien de destinar al torn d'ofici de cada comunitat, és a dir, 60 milions d'euros anuals, hauríem de treballar tots, quan dic tots vull dir tots, perquè es paguessin a Catalunya.
Quan diu tots, vol dir tots els partits catalans, inclosos els no independentistes? Absolutament, perquè defensar que se'ns facin els ingressos que toquen, les transferències que se'ns toquen, amb justícia, nosaltres ho tenim calculat amb un total de 6,2 milions d'euros amb inversions per edificis. Això no és ser independentista, això és treballar per tots els catalans. Farà vostè algun gest d'acostament al PSC i als comuns, inclús al Partit Popular, per aconseguir arribar a un acord? Jo els vaig demanar a la compareixença de dilluns, els vaig dir, espero que puguin ajudar aquesta consellera i el govern a reclamar els interessos que té Catalunya a defensar davant de l'estat espanyol. Al País Basc, vostè recorda quan una força política es va voler presentar dient que es carregaria el cupo? Què van fer? Tot l'espectre parlamentari va sortir en tromba dient que el cupo no es tocava. I aquesta força parlamentària no va tenir representació al Parlament Basc. Estic parlant d'això. Això no és independentista. Això és ser pragmàtic. I treballar per tota la ciutadania. Escolti, vostè va penjar un tuit reivindicant l'1 d'octubre, just quan Oriol Junqueras va publicar aquell article de l'Ara on renunciava a la via unilateral. Quan va penjar aquest tuit, vostè què volia dir? Volia dir que seguia reivindicant la via unilateral? Sí. O sigui, nosaltres, com a partit polític, ens hem presentat en unes eleccions sense descartar res. Llavors, també diem que el partit que ha tret un diputat més, que és Esquerra Republicana, té la legitimitat per intentar la seva via. De fet, té el suport dels catalans que li donen un diputat més dintre del món independentista. Per tant, nosaltres hem arribat a un acord de govern i li hem dit d'acord. Tu defenses aquesta taula de diàleg. Nosaltres, lleialment, hi hem de venir. No hi creiem massa, perquè tenim 40 anys d'experiència i recentment no hi ha hagut cap proposta per part de l'estat espanyol, malgrat que ha tingut moltes oportunitats. Ara, anem-hi, intentem-ho. Perdoni, vostè diu tenim 40 anys d'experiència, però vostè que ve de Convergència, ve que han negociat amb el govern espanyol durant aquests 40 anys. Per això. I tenen 40 anys d'experiència entre ells de negociar amb el govern. I d'incompliments. Portem 40 anys on hi ha hagut pressupostos de l'Estat que reconeixien unes inversions, les que fossin, que a l'hora de veritat s'executava un 4 o un 5%. Rodalies és un mal endèmic. Totes les promeses que se'ns han anat fent de les negociacions no s'han acabat complint. La famosa disposició addicional tercera de l'Estatut. És que ja són cançons que tots ens sabem, no? I que no s'acaben complint. Aquest és el problema. Però si tornem a la via unilateral, exactament a què tornem, consellera? Quan parlen de la via unilateral, quan parlen de l'embat, a què tornem? El que vam viure el 2017? No, nosaltres tornem a no... A veure, no podem ser una comunitat autònoma que es resigna perquè ara resulta que amb una taula de diàleg ens hi volen portar rodalies. No estem parlant d'això. La taula de diàleg hem d'afrontar una solució política per l'encaix o no de Catalunya dins Espanya. I amb una altra taula, allò que li deia del pragmatisme. Què cal? Quines inversions ens calen? Però això forma part de la taula bilateral. Però dins de la taula de negociació, perquè Catalunya trobi un encaix, les propostes que s'hi arribin, que nosaltres ja anem amb dues molt clares, hem de veure quina ens porta l'estat espanyol, que fins ara no n'hi ha hagut cap. Què volem? Fes una proposta i allò que acordem en aquella taula serà votat pels catalans, ha de ser votat pels catalans, perquè al final és el poble de Catalunya qui té l'última paraula. Si això no és així, si en dos anys aquesta taula de diàleg no dona resultats, cap on hem d'anar? Jo crec que nosaltres hem de tornar a poder tenir la força necessària per reivindicar aquesta independència del país i no renunciar a res. Jo de por no en tinc, perquè arribem a un acord de dir, escolta, la taula de diàleg, si és que no ha funcionat, permeti'm que ho posi un condicional, perquè jo no vull anar predeterminada ni prejutjant aquesta taula de diàleg, perquè faria un flac favor al pacte de govern. I hem d'anar amb bona predisposició, amb presumpció de bondat, a veure què passa, malgrat els malgrats. A partir d'aquí hem de tenir, doncs, si no anés bé, posem un condicional, si no anés bé, hem d'articular, ho deia el vicepresident, el pla B. I l'hem de fer conjuntament. I l'hem d'acordar entre el món independentista. Nosaltres podem tenir una iniciativa, però som més actors, inclús que no tenen representació parlamentària. Catalunya s'ha de preparar. S'han de coordinar el món independentista, han de tenir una mateixa estratègia, de moment no ho han fet. De moment no s'han reunit per establir aquesta estratègia. Bé, sí que la tenim. Anem a una taula de diàleg. Hem arribat a un pacte de govern i hem dit, escolta, respectem aquest diputat de més que té Esquerra Republicana, aquest acord de govern, anem a negociar, i a partir d'aquí haurem de seguir negociant tot l'independentisme. Escolta, vostè parla de l'estat espanyol sovint com un estat totalitari. Per vostè és així? Espanya és un estat totalitari? Per mi l'estat espanyol té mancances de resposta democràtica. És a dir, quan se li presenta una qüestió major com és la independència d'una part del territori,
reacciona tensionant totes les costures. Reacciona no consolidant un estat de dret, sinó que reacciona saltant-se tots els marges d'un estat de dret. Ho hem vist en moltes actuacions. Ara la més recent i més vistosa és la del Tribunal de Comptes. Un tribunal que no és un tribunal, és un organisme administratiu format per gent de partits que decideix que t'embarga perquè tu has fet política amb allò que et vas presentar a les eleccions. Per tant, l'independentisme només és legal si perd. Quan guanya i vol implementar, llavors no. Llavors el que fa l'estat espanyol és la tromba de repressió. Gent a la presó. Realment creiem que havien d'anar a la presó? Jo crec que no, de cap manera. Per tant, quan dic totalitarisme és això. I el Consell d'Europa ens ha dit... Per vostè sí, es refereix a això, perquè, sí, estat... dic perquè diferents tuits, vostè és força aficionada a escriure tuits, sí. I a diversos d'ells he trobat això del totalitarisme, la petjada totalitària, sí, no? L'estat totalitari. Jo crec que no és un estat dialogant, no és un estat que atén des de la voluntat d'entesa i l'empatia. Quan algú et diu que vol marxar, com a mínim li hauries de preguntar què t'ha passat, perquè podem arreglar una separació, va així, un fill que vol marxar de casa, què ha passat? L'estat espanyol no té aquestes reaccions. I quan, per exemple, l'informe Greco, anualment, el grup d'estats contra la corrupció fa unes recomanacions a l'estat espanyol en relació a la transparència, a la independència judicial, i li ha dit de manera reiterada que la fiscalia doncs ha de tenir un sistema de nomenament més imparcial, que el Consejo General del Poder Judicial, que és el màxim òrgan de govern dels jutges, hauria d'estar nomenat amb criteris més objectivables. L'estat espanyol fa cas omís de tot això. Per tant, té uns tics que avui fan que el Consell d'Europa digui que és equiparable a Turquia. Vostè quina relació té amb el ministre de Justícia? Bueno, amb el ministre de Campo vam coincidir els dos de portaveus a la Comissió de Justícia. És un home molt salat, personalment, és molt salamero, diguéssim, no fa res, és una persona molt divertida. Per tant, tinc aquesta relació de cordialitat. Ara, vam parlar, va venir el Mobile, ell va tenir la deferència de venir a la conselleria a fer un cafè, doncs, de hola, què tal, no? Dintre del plano formal, vam estar parlant de tot i que ens havíem de veure, perquè hi havia una sèrie de temes que com a consellera li volia presentar. Que, por supuesto, consejera, hablaremos cuando... Vam dir, bueno, primer que es reuneixin els dos presidents i un partit d'aquí, doncs, ja anirem fent les reunions que convinguin. Consellera, vostè, després del dictamen del Consell d'Europa, ha demanat al govern que obeeixi i retiri les euroordres contra Puigdemont, Comín, Ponsatí, però com pot l'executiu dur a terme una acció que depèn del jutge Llarena? Què li està demanant? Què pot fer l'executiu? Doncs l'executiu pot fer moltes coses, com, per exemple, que l'advocacia de l'Estat relaxi les postures. Pot fer declaracions, pot fer manifestacions contundents dient que hem entès el que ens han dit, estem d'acord que convé donar una solució. És a dir, persistir en l'error no crec que sigui la manera, no crec que sigui la via de l'Estat espanyol. Tancar les orelles a tot un dictamen del Consell d'Europa trobo que li fa un flac favor com a democràcia que diu avançada. Per tant, jo crec que hi ha d'haver un punt de reconeixement d'allò que es fa malament perquè ajuda a créixer i a millorar. I, per tant, l'Estat espanyol podria dir, escolta, hem d'obrir un temps nou, on, que ho diu això el Pedro Sánchez, no diu hem d'obrir un tiempo nuevo, però perquè, escoltant el que diuen les recomanacions d'organismes independents europeus, que seran consultius, però d'aquesta taula del Consell d'Europa, i forma part el Tribunal Europeu de Drets Humans. Per tant, aquesta gent, aquests jutges, han sentit i han seguit aquest dictamen. Sí, sí, però en concret, clar, les euroordres, això és una cosa del jutge Llarena, que poc hi pot fer el govern de Pedro Sánchez. Pot obrir la porta a una llei d'amnistia, pot entrar al Congrés dels Diputats una llei d'amnistia. Ja tenim una llei d'amnistia que amnistiava totes les conseqüències, per entendre's, del franquisme. Doncs podria començar a tramitar això. L'altre dia l'expresident Zapatero deia que el diàleg pot servir per recuperar l'Estatut de 2006. Veig que posa cares, que ho diuen tot, però, escolti, un dels articles tombats pel Constitucional, l'article 97, contemplava la creació d'un Consell de Justícia català. A vostè li semblaria interessant recuperar aquesta part de l'Estatut? És que ja, jo crec que això, no és que no em seria interessant, és que crec que ho haurien de decidir els catalans, si hem fet aquest viatge pel Consell de Justícia. Llavors, haurem de tornar-ho a debatre. En el 2006 vam dir molt clarament què volíem. Vam votar-ho per dues vegades a Catalunya, vam votar uns acords i després d'aprovat aquí, ha anat al Congreso, ens el van escurçar, vam tornar a votar, vam dir què volíem
inclús amb la retallada de la ribotada que van fer, no?, al Congrés. Després d'aquí va haver la sentència del, sí, del 2010. Ara què vol el poble de Catalunya no ho sabem. Primera, perquè no hi ha hagut una proposta per part de l'Estat espanyol, i segona, perquè hem dit que volíem la independència. No sé si ara estem pels Consells de Justícia. Però a vostè no li agrada això de tornar a parlar de recuperar l'Estatut de 2006? Hem de parlar de tot, però tampoc... Estem en un temps nou? Jo sí que ho percep així. Jo crec que hi ha d'haver necessàriament la voluntat de poder-nos entendre, que és el que hem reivindicat des del món independentista des de sempre, amb democràcia, pacíficament, democràticament, no? Insistentment hem demanat això, seure i parlar. I no ha passat. Ens hem posat a la presó, ens han estomacat, hem tingut resolucions europees a la recent, ara ens volen arruïnar. Vol dir que un temps nou realment comença amb el Tribunal de Cuentas desbocat? Les paraules poden quedar molt bé, però els fets no acompanyen. Si el president espanyol digués, escolta, doncs obrim aquest temps nou, escoltem un tema d'amnistia, preparem-ho, treballem el Codi Penal amb el tema dels, de rebaixar la sedició, vale? El Codi Penal s'ha posat a sota el calaix. No hi ha hagut embranzida. Aquest tema de la reforma de sedició, vostè sap com està? En va parlar amb el ministre Campo quan es van veure l'altre dia? No vaig tenir resposta. Li va preguntar? Sí, com tenia les... Si això ho pensava, i va sortir per un altre tema, no em va semblar que no tocava. Què creu que passa amb aquest tema? Miri, a vegades en parlem, per exemple, amb Jaume Asens, que és qui ho ha impulsat, i ningú m'acaba de respondre què passa amb aquesta reforma de la que en parlem des de fa molts mesos. Jo crec que s'han despentinat tant, o es pensen que s'han despentinat tant amb els indults, que ja no volen remoure res més. No és que passi res, és que ja està. Hasta aquí podem llegar, penso jo, eh? No podem... El tema dels indults s'ha anat venent, no? Diu que s'han despentinat tant, què vol dir? Creu que hi ha hagut una aposta valenta per part de Pedro Sánchez? Jo crec que per ells és, bueno, han fet una cosa fantàstica, una cosa... I vostè no ho veu així? Home, jo no ho veig així. Jo veig que era una cosa que s'hagués hagut de prendre, en tot cas amb una decisió d'indult, molt abans, perquè ja tenien, doncs, 3 anys, no? Fa 3 anys i mig que governen. Tenien molt marge de temps per començar a parlar-ne. Jo crec que el tema dels indults ha sigut conseqüència de les actuacions fora d'Espanya, a Europa, on hi ha hagut els diferents tribunals que persistentment han donat raons per dir que Espanya no està actuant prou bé, les denúncies que hem fet al Parlament, que això és l'embat democràtic, no? Ara l'informe del Consell d'Europa, home, s'ha juntat els indults amb l'informe del Consell d'Europa. Per tant, jo crec que han gesticulat tant amb els indults que ara no tenen més marge de maniobra perquè no hi ha res més a fer. Per mi han fet tot el que podien fer. O sigui que no veurem aquesta reforma del delicte de sedició? Jo crec que ara per ara, crec que no. No soc gaire optimista. Perquè es podria començar a treballar, es podria presentar, es podria entrar un projecte de llei, un avantprojecte, si vostè vol. Junts estaria disposada a aprovar-ho, una reforma? Sí, esclar. En tot cas, estaríem com a concepte, jo crec que hem d'estar disposats a rebaixar penes del Codi Penal, en general. Un Codi Penal extremadament punitiu, un Codi Penal que et condemna per de llibertat d'expressió, delictes que ell diu que no són, que són delictes i són llibertat d'expressió, o s'haurien d'encaminar dins de la llibertat d'expressió. Jo crec que és un Codi Penal que s'hauria de rebaixar, que s'hauria de treballar cap aquí, per despenalitzar. És un dels més punitius d'Europa. Consellera, els seus primers dies no han estat precisament tranquils com a consellera. De vostè depenen les presons catalanes. Han sigut notícia aquestes setmanes per fets realment molt tristos. Hi ha hagut aquests 2 suïcidis, una mort, una agressió sexual a una funcionària. Què està fallant a les presons catalanes? Les presons catalanes fa molt temps que no són objecte d'interès. El foco fa molt temps que ha marxat de les presons. No és un tema que interessi. Per tant... Doncs... O interessava només per parlar dels polítics presos. Llavors sí que ens fixàvem molt en les presons. Sí, jo crec que gràcies als polítics presos, els presos polítics, més ben dit, hem posat el foco. Ells han ajudat a posar sobre la taula un tema que socialment tenim una baula molt feble. Ara ho comentàvem, no? Qualsevol tuit, doncs, que pot tenir 300 likes, per números rodons. Ahir vaig fer la intervenció sobre presons, 50. És palmari, no? Aquesta intervenció de presons que va fer ahir, a mi sí que m'ha interessat molt. I la tinc aquí. Ho celebro. La tinc aquí i m'agradaria que veiéssim un moment d'una cosa que vostè diu, que vull comentar-ho. A les presons s'ha de fer molta feina. Hem de tornar a posar el focus a les presons. Sovint, les grans oblidades del sistema. Unes presons que aquesta consellera està visitant,
fet excepcional, no hi havia hagut mai cap conseller o consellera que ho hagués fet, per parlar amb tothom. Em va sorprendre que digués que era un fet excepcional que vostè les visités perquè cap consellera o conseller ho havia fet. És a dir, estem entrant a totes les presons, arreu. I això no ho havia fet la consellera Capella? A parlar amb tots els funcionaris, caps de servei, caps d'unitat, treballadors de cuina, perquè expliqui, i reunir-nos en una taula i de dir, bueno, què els passa com a funcionaris? I això no s'havia fet. No s'havia fet mai? Dit pels funcionaris. Jo no ho puc, assegur, no ho puc testificar. Jo crec que el que vostè em diuen... Vostè ho va dir en seu parlamentari. Sí, sí, no, és veritat. O sigui, va dir que mai abans s'havia fet perquè, això. Sí, perquè així m'ho han dit, a dues presons que he anat. I funcionaris diversos de diferents sectors. Inclús la reunió amb els sindicats van trobar que també era un fet singular, diguéssim, dit pels sindicats, dit per ells. Per tant, jo dic el que em diuen ells. I el fet d'arseure i dir què us passa, que denuncien que no hi ha carrera ni horitzontal ni, ni vertical, que els falta formació, que des del 2009 no s'ha negociat cap acord laboral. Des del 2009 al 2021, imagini's quants anys han passat i quan ha plogut. Doncs tot això està passant a les presons. I clar, a més, un sentiment de que si tenen un problema de salut mental molt elevat, hem de donar eines als funcionaris per atendre aquests problemes de salut mental. Això de la salut mental també m'ha interessat molt, perquè les dades, no sé si són correctes, del seu departament, crec que ho he llegit bé, que més de la meitat de la població penitenciària pateix algun tipus de trastorn mental. Sí. Em sembla molt. És molt. Clar, i a més, la presó no crec que sigui el lloc adequat per una persona amb problemes de salut mental. Aquí anem. Aquí anem. Hi ha una tendència a posar la gent a la presó quan segurament no és el seu àmbit. Aquesta noia que es va suïcidar de 19 anys, que tenia un historial realment lamentable, no? un historial molt dur. Ella ja venia d'una família que havien estat els pares a la presó, havia exercit violència contra la seva àvia, per tant tenia un quadre bastant dur. Però aquesta noia, segurament, el seu lloc no era una sentència de reclusió en una presó, sinó en un centre, i que permetés un seguiment amb règim més obert, un acompanyament. I això, doncs clar, hi ha una tendència, com li dèiem, el Codi Penal s'aplica d'una manera molt exigent i es tanca la presó gent molt ràpidament i molt fàcilment. I no és el seu àmbit, i no és el seu medi. I aquí si afegim que els funcionaris han de tenir les habilitats per poder gestionar aquests problemes de salut mental, si no els hi donem, se senten desemparats, se senten desprotegits. Per tant... I què pot fer, consellera? Perquè jo recordo quan Pere Aragonès va prendre possessió del càrrec, el primer que va fer va ser anar al Taulí a parlar de salut mental, a veure la unitat de salut mental. Vaig veure que hi havia una vocació de preocupar-se per la salut mental. Pel que fa a les presons, què es pot fer? Doncs mira, hem parlat amb el conseller Argimon. El conseller Argimon també a la seva compareixença va dir que destinaria 15 milions d'euros més per poder atendre problemes de salut mental. Ahir, de fet, vam estar parlant amb ell de que aniríem a la primera reunió del comitè tècnic amb qüestions de salut mental perquè ens poguessin reforçar els efectius que tenim de psicòlegs, de psiquiatres de les presons per fer acompanyaments, per fer seguiments, que a més hauríem també d'obrir una font de diàleg amb la càtedra per millorar el sistema a nivell punitiu, de dir, escolta, anar conscienciant que no tot ha d'acabar a la presó sempre. Per tant, siguem curosos amb les persones, no? Està bé que ens hi posem, però clar, és greu això que vostè denunciava, que durant uns anys les presons han estat molt abandonades. Bé, vostè coneix... O no han estat en el focus. No recorda algun polític que fem campanya amb temes de presons? O si jo li pregunto a una alcaldessa, escolta, què vols, un alcalde? Vols un jutjat o que destini més diners a les presons? Què em dirà? No, un jutjat. Ja. No? I els diners són els que són. I ja tornem al començament de l'entrevista. Anem tots a demanar els recursos que ens manquen. I també insto aquí al comitè de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. De fet, els vaig veure i els vaig dir, m'han d'ajudar a demanar el que necessitem. Ho diu, nosaltres no tenim força, dic, i tant que tenen força. Hem de poder dir que a Catalunya li manquen els recursos. Per tant, aquests 6,2 milions, si tots sortim a defensar-ho, és més fàcil que ens facin cas. I això no és ser independentista. Això és treballar per la ciutadania a la qual hem de servir. Quan ens diuen que només treballem per la meitat del país, no. Ajudi'm a treballar per tot, senyor Illa. Ajudi'm a defensar davant del senyor Campo els recursos per Catalunya i la justícia. I això no em fa vostè independentista, ni a mi botiflera. A veure, sap què vull dir-li? És la segona vegada al llarg de l'entrevista que em parla d'intentar trobar un front comú amb el PSC, amb els socialistes...
El front comú... Això no és gaire freqüent. No, el front comú... No, és que ens ho hem de poder dir. Necessitem teixir aliances per reivindicar el que li cal a Catalunya. Ja. Que això no passa en cap moment per deixar les legítimes aspiracions, que són l'amnistia i que és l'exercici del dret a l'autodeterminació. No podem confondre aquests termes. Ens porten interessadament a confondre tot això. Per mi és perfectament legítim exigir, i li parlo del verb exigir, el que es deu a Catalunya per fer, en el meu cas, una bona política a nivell de justícia, perquè som molt més que una administració prestadora de serveis. Som una administració que ha d'atendre el servei al ciutadà que té un conflicte laboral, personal, empresarial, i ha d'anar a la justícia. Ha de trobar la millor resposta. I aquí ha d'anar acompanyat. D'escolti, que a mi que em donin el que em deuen no em fa deixar de ser independentista. Però sap què pensava ara? Que quan Esquerra ha anat a demanar el que et deuen, com vostè diu, quan ha anat a parlar d'infraestructures, de finançament, se li diu que fa una política de peix al cova. No. Això ho va dir l'altre dia aquí, Dolors Sabater. Val, la política de peix al cova és aquella política que fas a canvi de reu, que fas per por. O que fas per un copet a l'esquena. Això és el que feia Convergència. No és el que feia... És que clar, no es pot equiparar. Creu que Convergència amb 40 anys, negociava o donava a canvi de res? Amb 40 anys de democràcia, per exemple, des de que tots els pactes, cada moment es feien les coses que tocaven. És a dir, els avenços en autogovern que tenim avui eren impensables segurament l'any 82. Clar. Per tant, s'havia d'anar avançant. I sovint tenim tendència a dir, escolta, abans fèiem coses que eren adequades pel moment. Exacte. Per tant, i no es feien a canvi de res. Es va aconseguir millores d'autogovern. Cada moment es van aconseguint el que hi era. Ara estem en un tema molt delicat, que és que el país ha dit, una part del país ha dit que vol votar, un percentatge molt alt, i una part ha dit que vol ser independent. Això ja hem de donar una sortida. No podem aplicar receptes dels anys 80, 90 i 2000. Estem al 2021. Hem d'aplicar unes receptes que ens permetin tirar endavant el dia a dia, però perquè pensi que sortim de la pandèmia, hem de donar atenció, les ajudes als autònoms, els ajuts a les famílies, tot això ho hem de poder fer. I escolti, qui té els calés ens els ha de tornar. Això és inqüestionable. Però, per altra banda, el que no podem fer és dir, bueno, com que ja em dones allò, ja no et demano res més d'això. Yeah. Li fa por que Esquerra faci això? No, jo no tinc por. Jo sóc... Veu contundents? Veu contundent a Pere Aragonès? Ja l'he dit abans. A l'hora de reclamar? Nosaltres hem fet un pacte de govern i serem lleials. I confiem que el soci també ho és. Presumpció de bondat per totes les bandes. I anem allà amb un objectiu clar. Ahir ho va dir el president Aragonès. Amnistia i dret a autodeterminació. I aquí estem. Consellera, ja anem acabant, però de vostè també depèn les polítiques de memòria de la Generalitat. Aquesta setmana ha proposat que la comissaria de la Policia Nacional de Via Laietana sigui la seu del Memorial Democràtic. Hauria de ser-ho. Però més enllà de l'anunci, ha fet alguna gestió amb el ministre d'Interior, amb Grande Marlaska? Grande Marlaska va dir en el seu moment, es veu que hi havia espais que tenien un valor singular. Jo crec que Caixa Laietana. La comissaria de Via Laietana. En què estava pensant? Grande Marlaska, quan l'Ajuntament, crec que van fer aquesta proposta, el regidor de memòria de l'Ajuntament ho proposés, ell va dir que no. Va dir que no pensava moure la comissaria. Bueno, s'ha d'afrontar. El tema aquest jo crec que és un espai emblemàtic de memòria, és un espai molt singular. El Memorial Democràtic necessita ubicar-se en un lloc cèntric, un lloc vistós, i aquest seria un bon lloc. Hem de començar a obrir aquesta porta negociant amb l'Estat. Va dir, bueno, com ho fem? T'interessa, no t'interessa, no ens fixaríem unes dates, però sí que una persistència en la petició, perquè jo entenc que també l'Estat aprovarà una llei de memòria. També l'Estat voldrà fer unes passes a nivell de tancar pàgina, no? Doncs, escolta, donem-nos l'oportunitat, pot ser un win-win, això. Ajudem-nos des del punt de vista, no per anar a retreure res a ningú, sinó dir, escolta, posem en valor la memòria, posem en valor el que no pot tornar a passar. És a dir, coordinar-se amb l'Estat per aquests temes de memòria. Més que coordinar-se, o sigui, nosaltres el que tenim és una llei pròpia que la desenvoluparem aquesta legislatura. L'Estat té la seva. Nosaltres exercirem les nostres competències. Però si el que estem dient és que l'Estat ha de tenir reparació, memòria, veritat, justícia per a les víctimes, anem cap aquí. Vosaltres amb el vostre marc, nosaltres amb el nostre. Si hi ha espais de memòria lesius per a aquells que han patit repressió, hem de mirar de reinventar-los, reexplicar-los, reinterpretar-los. I a la comissaria de Via Laietana n'és un, o el Monument de l'Ebre, que n'és un altre. El Monument de l'Ebre, què passa? Aquest monument franquista es retirarà o no es retirarà? Perquè recordo quan van fer l'acte de traspàs amb l'exconsellera Capella, que li va dir, ho he deixat tot preparat per poder retirar el monument franquista. Nosaltres ho tenim tot a punt, inclús podríem avançar la retirada, perquè està tot previst.
La qüestió és que tenim una jutgessa que ens ho ha aturat amb una resolució. A instàncies d'una petició que ha fet una associació amb seu a Tenerife, vinculada a l'extrema dreta. Per tant, l'extrema dreta està evitant que puguem fer això, i la jutgessa ha dictat una resolució singular dient: fins que no dicti mesures cautelars no feu res. Unes cautelaríssimes, de fet, però disfressades d'espereu-vos. Jo vull pensar que la jutgessa atorgarà, doncs, finalment resoldrà, en breu, perquè un monument feixista abonat amb recursos feixistes i que honora a la meitat de la població ha d'anar fora. Consellera, ja que em parla de l'extrema dreta, ja acabem. Jo no sé si vostè és lectora de la revista El Jueves o no, però què en pensa d'aquests missatges contra l'editor, el Ricardo Rodrigo, editor de RBA i, per tant, de la revista El Jueves, aquests missatges una mica amenaçants? Molt amenaçants. Per vostè és una amenaça, clarament. Per mi és escandalós. De fet, a l'apartament, els aparells jurídics estan mirant si podem presentar denúncia a Fiscalia. És intolerable. És intolerable que posin un nom, una foto, i que t'amenacin que vigila que quan surtis igual algú ve a demanar explicacions. Què és això? I jo ho trobo escandalós, ho trobo escandalós. I per això, des de la Conselleria, si no hi ha la part interessada que presenta denúncia, nosaltres estem estudiant de poder fer l'escrit a Fiscalia, que ho estudiï i que es muni de Fiscalia. Creu que pot tirar endavant? A veure, també tindrem la prova del nou. Què diu Fiscalia amb això? Amb un fet d'aquest tipus d'amenaces? Per mi són amenaces claríssimes. Molt bé, doncs, consellera de Justícia, són les 9:01. Gràcies per haver-nos acompanyat. Un plaer. Fins una altra. Fins una altra, gràcies.